Donat que la reforma laboral és un dels temes estrelles, que sembla que el mercat de treball ens hagi de solucionar la crisi econòmica i que aquest és un tema que influeix en diferents països i gairebé podríem dir que a nivell mundial, amb la següent activitat el que pretendrem és fer una ullada a diferents ordenaments jurídics, alguns d'ells molt diferents del nostre, per tal de saber com regulen la seva legislació laboral. En grans trets ens explicaran temes de contractació, extinció de contractes de treball i drets dels treballadors. Per fer això comptem amb 5 professionals de diferents països, cada un d'ells han registrat un vídeo d'uns 10 minuts aproximadament de duració on ens explicaran aquests eixos principals del que és una legislació laboral. Tenim el senyor Leonardo Andrullo, que és advocat italià i que ens explicarà la situació a Itàlia, que també ha viscut una recent reforma laboral. També tenim la companya Cristina Jocacaru, que és una advocada romanesa que també ens explicarà la legislació laboral del seu país. Si fins aquí estaríem parlant de legislacions laborals dintre del que és Europa, i per tant partim de situacions legals més o menys similars i en molts casos també dominats o perseguits pel que és la normativa de la Unió Europea, també tenim altres professionals d'altres països i fins i tot d'altres continents. És el cas de la senyora María José Ruiz de Olano, que és advocada argentina i que ens explicarà quina és la legislació laboral a Argentina. I també tenim dues advocades de dos països de tradició islàmica. Es tracta de l'advocada Laila Abdelghani, advocada marroquí, que ens explicarà també la legislació laboral d'aquest país, i Shaima Soleiman, que és advocada egípcia i que ens explicarà quina és la legislació laboral egípcia. D'aquesta manera, partint de diferents ordenaments jurídics totalment diferents, podrem analitzar amb aquesta activitat diferències, semblances i fer entre nosaltres fins i tot valoracions i propostes del que és la legislació laboral arreu del món.